La relació amb el públic, tant el que ja tenim fidelitzat com el que ha de venir, ha de ser a través d'experiències. Difícilment el podrem mobilitzar només amb promoció, diguéssim, de difusió pura i dura, entesa com fins ara, no? Sinó que hem de crear acció, hem de crear experiència i contacte directe. Despierte la novia a la mañana de la boda. La novia llevará una corona grande, ¿no? No debía ser tan grande, un poco más pequeña necesitaría mejor. Y trajo ya el novio a la far, que se tiene que poner en el pecho. Allà és el mal de carga i aquí és on descarreguen, quan posen els camions plens d'escenografia, d'instruments, posen aquí i van directament a El teatre, fora dels escenaris, sempre guanya. Hi ha alguna cosa d'immediatesa, del moment, de sorpresa. El públic no s'espera, no? No està assegut en una platea allò esperant que s'aixequi el taló o que s'encinguin els llums. I molt interessant. I a més, treure de l'obra un fragment i posar-lo, desubicar-lo, diguéssim, com a actor és molt interessant perquè et posa com en perill. I m'ho he passat molt bé, la veritat. He tingut la sensació d'estar-me comunicant molt bé amb els espectadors i sí, m'agradaria repetir-ho. Si a mi em diguessin gràcies per escoltar-me, ets una gran veïna, una gran amiga, doncs perfecte, però no. Em diuen sobretot, sobretot, no ho expliquis a ningú. I et comença a entrar un pes aquí al pit. Una cosa com una angoixa. Amb unes ganes d'explicar-ho a tothom el primer que passi pel carrer. Si no m'ho diguessin, jo no ho explicaria, però és que m'ho diuen i llavors ja tinc ganes d'explicar-ho. Fins i tot vaig haver d'anar al terapeuta. A mi m'agrada molt actuar amb el públic molt a la vora. Llavors, això de tenir un espai com aquest, així que és la capella d'aquest edifici, d'aquesta casa, he tingut el públic molt tocant i per mi ha estat genial, no? I a més, com que jo, l'excusa era que em venia a desfogar, on millor desfogar-te que dins una capella. Pel músic és un repte, la veritat. Atrapar-los, conquistar-los amb tres cançons és un repte i és molt bonic, molt bonic. Passin més iniciatives aquestes, que són tot el que sigui fomentar i fidelitzar la cultura, està molt benvingut. Sempre és un repte buscar, d'entrada, buscar artistes que es puguin venir a fer això, no? Una experiència de proximitat, de petit format, que representessin diferents gèneres artístics i després també buscar unes localitzacions que fossin especials, que fossin alternatives al que estem acostumats a veure habitualment, que fossin suggerents i, en fi, que la unió de les dues propostes, l'artística i l'espaial, doncs, posés un valor, donés un valor afegit a aquest escenari secret. El fet de poder-te passar doncs, això un parell d'hores conversant amb aquesta gent, no? Entre acte i acte, i després al final que ho hem rematat amb un piscolabis, doncs és molt i molt positiu. Per tant, celebro que la Diputació estigui al capdavant d'aquesta iniciativa. Aquesta proximitat, no? Que m'esperava pues, un espai més el típic, potser més petit, però assegut i tal, no, de peu dret, molt la proximitat, això m'ha agradat. I els tempos han sigut molt bons. El divertit ja, la música ens ha fet cantar, no? Sí, és un tema participatiu. Jo crec que així s'entra molt bé en el teatre. La gent que no té l'hàbit, justament, no? És una bona manera, és molt bonic.